La presència de les forces armades en un saló de l'ensenyament és un pas més en la normalització de l'exèrcit i fomenta l'anomenada cultura de defensa i esperit militar. A més, amb el seu expositor, intenten millorar la imatge de l'exèrcit i animen el reclutament, amagant la cara menys amable de la militarització, on milers de nens i nenes moren contínuament a causa dels conflictes armats. El patriarcat, l'obediència jerarquitzada, l'androcentrisme, l'homofòbia, el masclisme, la disciplina i sobretot la violència com a mitjà per resoldre els conflictes són els valors que transmeten les institucions militars. S'oposa totalment als valors del diàleg, la llibertat, la pau, la solidaritat, la responsabilitat, el respecte, el sentit crític, l'autonomia i la igualtat que han de ser la base de l'educació. Hem aconseguit que el Parlament de Catalunya i recentment el Consell Municipal de la Ciutat de Barcelona instin al Departament d'Ensenyament i a les autoritats responsables del saló a no permetre la presència de l'exèrcit. Però avui, aquí, hi sent. La violència només porta més violència. Per això defensem la resolució no violenta dels conflictes. Defensem els mecanismes de prevenció, mediació i cooperació. Els militars dels espais escolars! L'exèrcit mata! Departament d'Ensenyament en qualitat de coordinador i a la FIA de Barcelona en qualitat d'organitzadora de retirar-li la invitació per aquesta i de cara a les properes edicions. Fora l'exèrcit del saló! Fora l'exèrcit del saló!